Modernisme a la ciutat d'Alcoi. El modernisme a Alcoi és el desenvolupament d'una corrent general que sorgeix a tota Europa, denominada a cada país com a modernisme, art nouveau, joc d'estil, secessió, etc., i que en Alcoi adquireix i té la pròpia personalitat diferenciada dins del modernisme valencià. Té un lloc dins del context d'un gran desenvolupament industrial, econòmic i urbà. És un estil principalment arquitectònic, encara que també es desenvolupa en altres arts plàstiques com pintura i escultura, i en el disseny i les arts decoratives a la ciutat d'Alcoi. De la mà d'arquitectes locals, com a Vicent Pasqual Pastor i Timoteix Briet Montaud, formats a Barcelona i coetanis al modernisme valencià i al modernisme català, però que exerceixen pràcticament tota la seva carrera. Les primeres mostres del modernisme a Alcoi poden trobar-les en la reforma de la Glorieta d'Alcoi, realitzada per Vicent Pasqual Pastor a l'any 1899, el perímetre del qual està delimitat per reixes de ferro sostre d'estil clar. El primer edifici que conté característiques d'estil modernista serà l'edifici del carrer Sant Nicolau 32, que data de 1901, obra de l'arquitecte local Timoteu Briet Montaud. Oficialment és la Casa La Porta de l'any 1904, també construïda per Timoteix Briet, la que està considerada com la primera edificació d'estil modernista d'Alcoi i que mostrarà una tipologia plenament modernista. A partir d'aquest moment, les noves tendències modernistes arriben a Alcoi amb prontitud, a pesar de trobar-se allunyat dels principals focus modernistes europeus gràcies a l'obertura dels seus arquitectes i artistes. Els arquitectes més importants de l'estil modernista alcoià són Vicent Pasqual Pastor. L'estil modernista d'aquest arquitecte tindrà una expressió més exuberant i una influència més directa de l'art nouveau francès i belga. Timoteix Briet Montaud. Aquest estil serà més contingut, sobre i formal, de caràcter més geomètric, degut a la gran influència de totes les seues obres modernistes del moviment modernista austríac, també anomenat Secessió. Altres alcoians que van edificar en Alcoi amb estil modernista van ser Enric Vilaplana Julià, enginyer alcoià que edificà el viaducte de Canalelles, pont inaugurat a l'any 1907. Jordi Vilaplana Carbonell, mestres d'obres d'estil eclèctic, tendència que barreja elements de diferents estils i èpoques, que plasma la seva obra modernista a la Casa País Valencià número 30. Josep Cormerita, enginyer que construeix la fàbrica al carrer Agres número 8. Josep Abad Carbonell, enginyer municipal, autor de la construcció de la Font del Molinar d'Alcoi a l'any 1912. Entre les obres del modernisme alcoià es troben la Casa del Pago, cercle industrial d'Alcoi, Casa La Porta, cotxeres en plaça d'Emili Sala, Casa País Valencià 30, Casa Capellà Bellós, nau, Casa d'Escaló,
Casa Vilaplana, Casa Mataix, Muntanya de Pietat i Caixa d'Estalvis d'Alcoi, Casa Briet, Casa Sant Josep 26, Casa Sant Llorenç número 3 i 5 i 27. Habitatges al carrer Pintor Casanova, Casa Sant Nicolau, Casa El Camí, La Glorieta, Habitatges Bartolomé, Josep Gallardo, Cementeri Sant Antoni Abat. En un altre reportatge abordarem l'arquitectura industrial, així com la pintura i disseny i l'escultura relacionades amb el modernisme d'Alcoi. Fonts, com no, la nostra benvolguda Wikipedia.